Bueno, pues estic molt content d'estar aquí perquè, bueno, ja fa temps que vaig deixar el meu últim club i l'Inter m'ha donat molta confiança en venir i, bueno, ja porto entrenant uns quants dies i he vist que és un club que és molt gran aquí a Andorra, que està fent les coses molt bé últimament i que hi ha una gran família, el club, el vestidor és una passada, són tots molt, molt bona gent, m'han acceptat des del primer dia i, bueno, molt content d'estar aquí i amb ganes de començar. Bueno, sé que és un club que fa poc estava a segona divisió, que ha començat a fer les coses molt bé des de baix, que, bueno, que van pujar, que ara fa poc que estan ja aquí intentant professionalitzar molt, molt l'equip i intentar fer-lo encara més gran. L'any passat van guanyar la Lliga, van guanyar la Copa, aquest any van guanyar la Supercopa i, bueno, estan fent les coses molt bé i crec que és d'un dels clubs que més importants d'aquí. Bueno, crec que sóc un jugador que ho dona tot, des del primer minut fins a l'últim, no deixa res. I, bueno, solidari amb l'equip, sempre intentant ajudar l'equip. Si s'ha d'ajudar des del camp, s'ajuda des del camp. Si s'ha d'ajudar des de fora, s'ajuda des de fora. I, bueno, Espero que puguem això és fer aquesta foto un el altre cop. principal. El treball és innegociable i s'ha de donar tot des del primer minut fins a l'últim. Bueno, intentar igualar el que vam fer l'any passat, que no serà fàcil. I, bueno, a partir d'aquí, pues, intentar donar un passet més. Si pot ser a Europa, pues millor. Visita la nostra botiga. Aquesta samarreta pot ser teva. Serem més.